sempre requereix més temps. Eren amics. Sí, des de petits, sí. Tot fa pensar en un suïcidi. La terra a les mans i sota les ungles suggereix que es va intentar tapar mentre es dessagnava. Només vull entendre què va passar. Fot el camp! El bosc és meu! L'home del bosc era amic meu. Juguem una partideta? Explico tot el que sé d'aquell pobre desgraciat. Una nit, el teu amic em va despertar amb els seus crits. Tu el vas veure en vida? I ho vaig olorar. La vergonya, el silenci era tan profund que ho sentia tot. No sé què ha passat amb la meva vida. Ja no sé res. No guanya ningú, nano. Tu només concentra't en la partida, hòstia. Ah! Ah! Necessito una puta copa!